Un any més, l'èxit de la Fira de Juliol ha estat present en un mes intens on cada racó de la ciutat ha viscut amb essència pròpia una festivitat que any a any va agafant més força en la ciutat de València. Veïns de la ciutat de València, gent dels pobles colindants, s'acosten fins al centre de la ciutat per a poder disfrutar d'una fira única. Com estem veient vostès en les imatges, els nostres amics del grup Dinàmic estagueren fent-nos disfrutar amb una exhibició de la roda alemana, un dels actes que concluïa la Fira de Juliol de l'any 2010. Acrobàcies, diversió, intensitat, música, festivals per tot arreu de la ciutat durant tota la Fira de Juliol d'aquest any 2010 i una fira molt intensa que acabava este passat cap de setmana i avui farem un repàs per el sopar de la Punxà i també per la batalla de flors de l'any 2010. Nosaltres hem estat al peu del canó durant tot un mes intens per arribar a un dia com avui on despedim la tercera temporada. 175 programes al vostre costat per a poder disfrutar de la festivitat, cultura i tradició en València. Ha sigut un plaer estar així i per això este últim programa anem a tindre a uns bons amics així en el programa i poder disfrutar també i donarem una senya i un repàs de lo que podeu disfrutar també encara durant el mes d'agost, que estan les festivitats de les pedanies, les festivitats de les poblacions i donarem una ressenya, però serà en la segona part del programa, perquè volem començar el programa amb una nit intensa. La ciutat de l'artista faller, sobretot, es va inundar de l'essència fallera. Totes les candidates preseleccionades a cor d'honor infantil i major, falleres majors de València, cors d'honor i el món faller sencer per estar en una nit especial, com és la nit de la Punxà de la Flor, una nit on els tallers ebullixen per ells mateixa. Una nit molt especial se viu així en la ciutat de l'artista faller i comencem el recorregut per els tallers, sobretot els nostres artistes fallers estan ja fent la Punxà de la Flor en les falleres majors de València que estem rematant ja la Fira de Juliol. Com resumiu este mes, que sobretot intensitat fallera no ho para de tindre, ¿no? Sobre todo lo que tú has dicho, intensidad fallera al máximo, porque hemos tenido todos los fines de semana de julio preselecciones, ahora tenemos a todas las candidatas que desde aquí les deseamos muchísima suerte y ahora pues con este colofón magnífico, ¿no?, de la batalla de flores, de 100 años de historia con esta cabalgata y bueno, contentísimas de poder participar en ella como máximas representantes. Bueno, llegamos, hoy es un día tranquilo, pero mañana tenéis que tener preparada ya la raqueta y ¿sois conscientes que vais a ser el centro o la diana para muchas personas? Siempre, claro que sí, el año pasado ya nos tiraron más de un floretazo, pero bueno, este año intentando pararlo todos, aunque no creo que podamos parar muchos, pero bueno. Sí. ¿Ya tenéis vuestra diana preparada? ¿Sabéis a quién van a ir esos claveles? Hombre, por supuesto, pero tenemos muchas dianas, no una diana preparada. Sí, ¿no? Claro que sí, hay muchos objetivos este año para enfocar y tirar flores. Ariana, ¿tienes tú también tu diana, tu objetivo preparado? Yo sí. ¿Quién será? Es que si lo digo las va a esquivar, entonces no lo puedo decir. No se puede decir. No. I seguim, ens quedem així en el taller de Jordi Palanca perquè, Jordi,
Això és una sauna, però jo crec que l'emoció d'una vegada més estar en una carrossa té una motivació, diguem, especial, no? Sí, la veritat és que nosaltres que estem tot l'any treballant en les falles, aquestes 3 setmanes que estem junts Enrique i jo fent les carrosses és algo que ens motiva i ens descongestiona un poquet de tot el que és l'exercici faller, no? Conta'm la temàtica de la teva carrossa d'enguany. Pues enguany la carrossa, el lema és veneciana, com podeu veure és una góndola i va tota pues, en màscares venecianes, tota molt de colorit, així ens permetís treballar molt en la flor, molt de canvi de color i bueno, pues enguany va d'això, de tema venecià. I per aquí serà esta carrossa? Pues enguany va a la Vella del Foc, així. A veurem, esperem que els agrade també a d'elles. Sí, no? I un bon tàndem de Jordi Palanca és Enrique Burriel, que de Catarroja, així, al centre de la ciutat d'artista faller, i veig que no pareu perquè anem a contrarrellotge, no? No, però ja ho tenim quasi a punt, Paisir. Bueno, emocionant suposa estar així una nit com esta, la ciutat d'artista faller, que no para de passar gent. Com es viu també per un artista faller, això? Home, se viu amb molta emoció, perquè és molt bonico, la gent ve, se fa fotografies, te comenta, què tal? És molt bonico, és una cosa molt bonica de viure. I l'emoció també de competir, no? Ja que dic que també el de la Batalla de Flors es competís per les carrosses. Sí, se competís molt. Sí, no? Se competís molt, sí. Tenim molta il·lusió cada un i intentem pues, tots guanyar. Ganes i il·lusió no falta. No, mai. Si no, no se faria. Això n'hi ha que fer-lo amb molta il·lusió i molt de carinyo. I seguim amb el taller de Salvador Guaita, com vostè diu, el decano, perquè flor i flor, any a any, se va consolidant esta batalla de flors i, sobretot, venim uns anys, que vostè haurà vingut molts anys en este sopar de la Punxa, 3 anys ja, que diguem que ressorgeix en esta nit la ciutat de Fallet, això del sopar de la Punxa, això ho fem nosaltres particularment. Sí. Ho fem particular, cada taller fer el seu sopar. El que passa és que ara la Junta, i m'ha parit molt bé, s'ha fet ahir perquè vinga tota la gent que volia vindre a veure-ho i ho passen bé. Ja veig que ve molt de públic i ho passen de categoria. I aquell que li dona vida, no?, a l'Artista Faller, un acte com este. Ja ve molt de gent i ara això repercutirà demà en la batalla i en tot, perquè al vindre a veure-ho això, ja la gent se fa l'ànim i va, i venen a veure-ho. I se n'hi venim fins al taller de Toni Sánchez, que Toni, de nou, este any mos sorprens en la carrossa de la Fallera Major de València. Conta'm esta temàtica, perquè jo estic sorprès de veure la imatge. Pues la temática es un conte de hades, entonces un conte de hades y la figura principal es una hada grandísima que tindrà una alçada de 7 metres en les ales i tot, i en la qual davant anirà la Fallera Major i tota la cort en una espècie de asientos en tronqueig i tot ple d'animals dels boscs, insectes, mariquites, cuquets, avispes i tot això. La mirada posada en esta carrossa, tant en la Fallera Major com en el treball que heu posat i tot el teu equip està fent per a deixar-la rematar en les hores de compte arrere, no? Sí, estem així treballant més de 30 persones que col·laboren desinteressadament perquè això és cavant, perquè tenim que ficar, ja han ficat quasi totes les flors, porta 50.000 flors. 50.000 flors. Sí, 50.000 crisantemos han estat a porta. I quant de temps esteu elaborant aquesta carrossa? Perquè sé que anem en compte arrere i la flor es té que punxar pràcticament per a que no es marxite, no? Sobretot en la calor que està fent així a la ciutat. Estem 2 dies picant-la, començarem el divendres de vesprà i portem divendres i avui dissabte, perquè clar, n'hi ha que ficar-la en el menys temps possible perquè estigui el més fresca possible, perquè si no, el que tu dius, en la calor que fa, menys mal que ahir pega una ruixadeta bona i va refrescar un poquet, però bé, s'està mantenint-se bé. També és una flor que aguanta prou.
Una nit on poguérem disfrutar, sobretot al màxim, de lo que va ser el sopar de la Punxà i també agafar forces per a sopar i seguir amb la nit de la Punxà, que després, en la segona part del nostre programa, farem un recorregut de lo que va ser la Batalla de Flors de l'any 2010, veurem les carrosses en marxa i sobretot en Galanaes, en les falleres majors de València, veia el foc d'Alacant, la reina de les festes de Castelló, totes les components de l'acord d'honor i també les preseleccionades, serà la segona part del nostre mes de festa, perquè moltes vegades no se parem a pensar la importància que hi ha quan hi ha que plasmar la imatge, plasmar la història, i quan parlem d'història és bonic tindre-la per després recordar-la.